Bona vesprada a totes. Benvingudes al canal de Twitch de l'IBAG. El meu nom és Jonathan i tornem a aquesta plataforma una vegada més per a parlar de temes d'interès juvenil al territori Xarxa Jove. Aquesta setmana tornem amb un programa especial sobre el 28 de juny, Dia Internacional de l'Orgull LGTBIQ+. Un any més, la Xarxa Jove de l'IBAG es suma a les reivindicacions que començaren a Stonewall en favor de les persones LGTBIQ+, i que, a dia d'avui, la resta del món en fa ressò. Des del Twitch de l'IBAG no volíem deixar passar aquesta data i és per això que hem convidat a persones del col·lectiu que fiquen dia a dia el cos i les paraules per reivindicar els drets i les llibertats del col·lectiu LGTBIQ+, i de totes les persones, perquè en aquest 2023 la manifestació i celebració de l'orgull interpel·la a totes les persones per igual. Això ja no va de minories, sinó de societats que avancen col·lectivament cap al progrés i per fer del món un lloc millor, més just, igualitari i respectuós amb la diversitat. És per això que comptem amb Ethan Chorro, del col·lectiu Good Vibes, de Carcaixent, i amb Cristian Trotonda, del col·lectiu CLGS, de lesbianes, gais, transexuals i bisexuals de la Safor Valldigna. Bona vesprada i benvingudes. Bona vesprada. Bona vesprada. Bé, aleshores, si us sembla bé, anem a començar el programa d'avui, però abans m'agradaria recordar a tota l'audiència que ens està veient que podeu fer qualsevol pregunta, com sempre, pel xat, perquè les nostres convidades us puguen respondre a tots els dubtes o a totes les coses que ens comenteu. Bé, dit tot això, per introduir el programa i acostar a la nostra audiència a la temàtica que anem a abordar, voldria preguntar-vos una pregunta que per a mi ja és molt... A voltes em fa molta mandra, no? Però què celebrem el Dia de l'Orgull i per què és necessari encara celebrar aquesta data? Qui vulgui començar, endavant. Bueno, jo mateixa, a veure, sí, molta gent es pensa que és simplement una festa i al final, pues bueno, sí, una festa, no sé què, tal. Trobo que la festa és necessària, bueno, te porta tot darrere, no sol és festa, també té les seves manifestacions, els seus o sea, com es diu, escrit, bueno, això que llegeix, és que no sé com... O sea, Manifest. Exacte, és manifest, o sigui, té tota una sèrie d'accions que es fan, el que passa és que la gent sols veu la festa, desnuts, en caloncillos i no sé què, que és el que és en la tele, perquè realment la gent que va a un orgull, jo he anat a molts i m'ha vist a dos en caloncillos, vull dir que no te veus aquesta exageració que és en la tele, no? Al final, de totes formes, també això és necessari, pense jo, inclús aquesta festa, perquè al final fem festa normalisses també, perquè la gent que no vol anar al manifest, a les coses rotllo, de que rotllo, no sé què, van a la festa i encara que siguen la festa, tu vas assimilant-te, doncs mira, va seguint normal, va seguint, no, un poc, estem en el segle XXII i és, o sigui, al final les típiques manifestacions a base de garrots contra la policia ja no serveix. Entonces, trobo que la millor manera que serveix és fent tot el que fem, activitats que també fem i tot això, a part de la festa, no? De música i tal, que també normalitzes, perquè la gent que passa pel carrer ho veu, s'escandalitza un poquet, però va, poquet a poquet, al llarg dels anys, van acostumant-se i cada vegada van veient-ho més normal. Entonces, crec que és necessari per això, més que res, per normalitzar-ho. Aquesta és la meva opinió i no sé. Quizá... Pues no sé. Es que ahora yo... La pregunta, no? O sigui, Sí. per què és necessari encara celebrar aquesta data? A veure, jo penso que és necessari per normalitzar, per exemple, en la meva edat, als xiquets i adolescents, de que hi ha persones diferents. Penso jo que hi ha persones que siguen xiquets, els agraden els xics, i a les xiques els agraden les xiques, o persones com jo que han nascut en el cos diferent al que es senten normalitzats. Que això en els col·legis no ho veuen normal, ells pensen que un maricón, no? O coses així. No? Jo penso que és per un poc normalitzar a la gent, tant adulta com xicoteta, de que hi ha persones diferents al món i no són tots igual, no té que ser sempre home i dona tot. Jo penso que també pot ser home i home, dona i dona i el que pugui haver al món. Que no n'hi ha blanc i negre, n'hi ha colors. Sí. Bàsicament, sí, no sé explicar. Estic nerviós. I pues és això. Vosaltres
com resumiríeu el que es celebra? Amb una frase. Uf, Bueno, una reivindicació, no? S'ha estat tant de temps amagat i tan reprimit que és com un alliberament, no? Una cosa així, un poder dir així estem, no? Per fi, o alguna així. sí, yo diría A que no sí. amagar-se, no? A ser qui eres i a Sí, estimar correcte, qui estimes. exacte. Eso, con decir que el amor es amor y ya está, no es una altra cosa. Vull dir, Ara, cada vegada hi ha més espais dins del col·lectiu, no? Que es parla sobre que l'orgull ha de ser crític i que ha d'incloure a tots els col·lectius. Vosaltres esteu d'acord amb aquesta afirmació? Sí, no? Vull dir, és que si comencem a discriminar la gent també perquè no pensem que uno no pugui entrar i l'altre... Al final estem fent el que ens han fet. Entonces, no? Crec jo. Deuria entrar tot el món. Heteros inclòs, vull dir-te, així entra tot el món. Vull dir-te, mentre es respecte a tot el món. Però jo penso que de tant d'incloure i tant això, al final estem fent etiquetes a tot el món i pues això, saps que... A veure, és que no vull caure mal a la gent, ¿vale? Però és que ai, jo no soc no sé què, jo soc no sé quanto, jo soc no sé més. A veure, que jo t'entenc, sí, però és que al final tots som persones i tots som tal i... A veure, no vull complicar la cosa, ¿vale? No. Però és que, a veure, jo sí, jo respeto a tot el món, ¿vale? Jo respeto a tot el món, però és que, no sé, me lo vaig deixar ahí, perquè estic fent la bola un poc més gran. Estic liant. No, tranquil. Com penseu que ha de ser aquesta celebració o cap a on ha d'anar cada vegada? Hi ha persones que diuen no, que hauria d'acabar-se, hauria de normalitzar-se, però com penseu? Encara estem molt lluny o encara queda feina per fer? O com veieu vosaltres el dia a dia? Perquè des del col·lectiu també feu activisme en aquest sentit. Jo noto una milloria, Bueno, també és que, clar, conforme vas creixent en edat, també al final veus les coses diferents, no? Però noto una milloria, vull dir, la gent va millorant, la gent conforme, no? La manera que veus de com parlen del tema o els xiquets o gent que té una dècada menys que jo, o sigui, gent en 16 anys o 17 anys, és diferent a quan jo anava a l'institut en 16-17 anys. O sigui, ja veig jo un canvi en 10 anys que dius, pareix que no, però fa. Sempre n'hi ha de tot, però jo trobo que n'hi ha milloria, jo trobo que va millorant-se tot. Sí, hi ha un poc de milloria. Bueno, també t'he dit, jo no soc molt major i n'hi ha molta milloria des de quan jo anava a l'institut a ara. I això que han passat 4 anys, no ha passat molt més, però que sí, hi ha una milloria perquè ara estan fent activitats que quan jo anava a l'institut no es feia. Correcte. O xerrades de l'homosexualitat i coses d'aixes que quan jo anava a l'institut no es feia directament. Ho es feien molt limitades, perquè sí que... també. Però no molt limitat, vull dir-te, no estava tan a l'ordre del dia com ara, no? Ara pareix que, colló, cada vegada ixen més, no és que isquen, és que estaven, però estan amagats. Entonces, va normalitzant-se d'aquesta manera. No sé. I no penseu que a la vegada que sembla que hi ha avanços i que se parla més i se té moltíssima més informació i que en certa manera millora la cosa, a la vegada paral·lelament també augmenta o es fa més latent l'odi o la discriminació cap al col·lectiu, perquè, vull dir, les dades estan ahí i cada vegada hi ha moltíssimes més agressions a persones LGTBI que ixen dia a dia en els diaris. Augmenta, però a la vegada també augmenta la part que defensa. O sigui, igual augmenta la part que ataca que la part que defensa, perquè la part que defensa
cada vegada està posant-se com a més dura també. Entonces, al final, sí, n'hi ha ataques, però en seguida com a que no n'hi ha contraataques. Veus que fan això, ja no és com antes que passava més desapercibut, o desapercibit, és que no sé com... Bueno, jo parlo el valencià de poble, de lo que és. Pues això no, en plan que... Lo que estava dient que... Ja m'he perdut jo. Això, que la part que contraataca, entonces, sí, n'hi ha més atacs també, també igual que quan és el que passa, quan més conegut eres, no? Com per dir-ho d'alguna manera, o sigui, quan l'ambient n'hi ha més barull, també la gent li crispa més i per això n'hi ha més. O sigui, vull dir, en certa manera és bo, anem a posar-li com ell, és bo que n'hi hagi aquests ataques, no? Perquè vol dir que estem fent les coses bé. És dir, n'hi ha ruïdo per l'altra part i, clar, quan més ruïdo, o sigui, és que, com vos puc posar un exemple, és dir, és com una empresa, no? Una empresa, quan més coneguda, més opinions negatives tindrà, perquè és més coneguda, té més clients, no? Pues, això com si diguérem igual, és dir, quan més conegut és el tema, també n'hi ha part que també li crispa més i contraataca més. Entonces, al final, no? Vol dir que... És que no sé si m'explica on vull arribar. Al final és, no, en tot procés de canvi, de progrés de la societat, n'hi ha un moment de transgressió que pugui ser no? Que el col·lectiu fa incidència social i política en un lloc determinat i això molesta moltíssima gent que està molt còmoda, que no està... Correcte. Que no va acceptar que va perdre la seva autoritat o el seu poder. Sí, un poc així, un poc el que vull dir, exacte, que al haver més moviment es nota més tot i per això n'hi ha com més agressions. Tampoc el meu pareixer, igual jo la cague, no n'he veig tantes conforme... Igual entraven un berenjenal, no n'he veig... N'hi ha, no dic que no. No n'he veig tantes per lo que la gent li molesta. Em referís, sense comentaris, no, homòfobos i tal, no sé què, però, per sort, sí, sempre te veus alguna agressió, algunes d'algú que acaba en l'hospital, algú que li rebenten el cap per ser el que és, però no n'hi ha tant conforme a lo que sents per ahí. O sigui, jo se veu més por de la gent és que no sé com dir-ho, em referís, al final se sent més, no sé què, que sí, que al final si es deixem avançar s'agravaria tot més, no? Però com el que dic, no ens deixem avançar, doncs n'hi ha un tope que sents parlar, molesten, els maricons, no sé què, però no arriben a agredir, no tant conforme agredixen, està clar, agredixen, però al final és més verbal que físicament te trobes un cas cada 1000, per dir-ho d'alguna manera. No és tan així, que estic clavant en un berenjenal, però... No, sí, però saps el que vull dir, no? Que realment és, al final, més verbal, al final el que fa és que si deixarem que tot lo verbal, al final, maricón, o el que sigui, o trans, no sé què, al final la gent més agressiva s'acabaria agredint més. Però com sempre n'hi ha aquesta part que frena també, per sort, no n'hi ha tantes agressions conforme pareix. I millor, vull dir que no n'hi ha tantes. N'hi ha, però... Pues, si voleu, també m'agradaria que parlareu, aprofitant que esteu així representant avui als vostres col·lectius, que parlareu sobre les associacions de les que formeu part, no? Com van néixer i quina ha sigut la seva trajectòria fins ara? Si voleu, comencem per Good Vibes mateixa. Sí, xerranyo massa ja. No. Bueno, és que jo me fico nerviós i no sé què dir. Però, Tranqui. nosaltres, es fa de València crec que hi sento. També en territori rural, no passa res. Sí. Podeu expressar-se com vulgueu. Pues nosaltres som un projecte de joves en massa que va vindre a Carcaixent i va fer un grupet de joves que es van ajuntar entre l'institut, ja que venien a fer xerrades i tal. I jo em vaig unir en una fileta que van fer al poble. Jo em vaig unir i pues, fem com incidetes a uns altres pobles, fem, és que no sé, pues, fem xerrades i coses així. No. Sempre som uns poquets grupets de gent,
Per a qui no sàpiga de què va el projecte Joves en Marxa, el projecte o el programa Joves en Marxa és una iniciativa del Consell Valencià de la Joventut i que fica a disposició dels departaments de joventut, dels municipis, pues, este tipus d'activitats que l'objectiu del qual és crear un grup motor de joves i que a partir d'aquest grup de motor de joves se facin una sèrie d'iniciatives en el poble, no? Arrelades al poble. En el cas de Carcaixent, no? Va ser que amb aquest projecte se va crear, no? El col·lectiu Goodbye. El col·lectiu, sí. I d'aleshores treballeu, no? Una sèrie d'iniciatives i d'activitats lligades als drets LGTBI, respectuosos amb la diversitat. Exactament, als discurs d'odi. Volia recalcar-ho per si hi ha algun professional de joventut mirant el programa que sap que pot contactar amb el Consell Valencià de la Joventut i demanar-los que se faci este programa en el seu poble. En el cas de CLCS, la Safora, Valldigna, com va néixer i quina ha sigut la trajectòria d'aquest col·lectiu que ja fa molts anys que està, no? Efectivament, fa tants anys que pràcticament jo estava en projecte, no? Quasi. O sigui, jo per lo que tinc entès, clar, està fet de fa uns 18 anys, perquè trobo que este any es complixen els 18, perquè va ser el 2005. 18 anys de trajectòria d'una associació és prou, i més en el 2005, que era quan s'aprovava la llei del matrimoni igualitari, tal i qual, no sé què, no? Se començava a avançar en estos drets i tal. Entonces, es va muntar el col·lectiu en uns amics que encara estan en l'associació, no? Que ara tenen 18 anys més, però que jo, no? Bueno, tenen 8, a veure, tenen uns 10 anys més que jo, més o menys, i res, ho vam fer en un pub, o sigui, vull dir-te, en un pub d'ambient, en Gandia, directament, 4 o 5 amics, no sé exactament la quantitat, però uns quants amics de Gandia van dir, pues, podríem fer un col·lectiu, no sé què, tal i qual, no sé què, a l'estar tot en auge d'això, i vam formar l'associació, i per això fa 18 anys que està, i va eixir d'un pub, o sigui, realment va eixir d'un pub d'ambient de Gandia, que ja no està al pub, però va eixir d'ahir, o sigui, realment va eixir d'ahir, i hem anat avançant, i hem anat avançant mogolló, hem aconseguit moltes coses, s'han fet moltes coses, o sigui, l'associació aguanta, 18 anys després, segueix aguantant i seguirà, vull dir que està prou fort en quant a la Safor. De fet, ja ens hem expandit pràcticament a Cullera, ens criden d'altres jocs de Castelló, vull dir que ens manegem prou per a ser soles de la Safor. Bueno, ara ho hem ampliat i tal, l'associació, però vull dir que és una associació prou forta. Ojalà poder arribar a tipus Lambda, que es coneix súper, no? Vull dir que Lambda és la mare. La mare, com si diguem, de València i tal, que això està fet molt més anys, l'home va morir i tot, troba, no?, el fundador, troba que sí, ja era major. Però bueno, que anem a ello, o sigui, fem moltes activitats, ens manegem molt i sempre estem en contacte així i allà per estar actius, o sigui, i sempre fent activitats i conscienciant a la gent i, bueno, un poc això. Bueno, ara volia preguntar-vos també un poquet això, que pugueu un poc explicar-nos quina és la vostra labor i un exemple d'activitats que realitzeu, també per a que la gent que estigui mirant el programa us conegui un poquet més i si hi ha alguna activitat interessant que pugui contactar amb vosaltres posteriorment i que pugueu anar a fer allí al seu municipi. Ethan, què porteu ara entre mans? En Goodbye. Soy yo. Bueno, pues el que fem són, com ja he dit, discursos d'odi. Estem compartint els discursos d'odi, perdó. I pues, o sigui, fem xerrades, també hem fet alguns murals i tal, com per exemple, a finals de maig ens va ocórrer la idea de fer un orgullo al poble, ja que pues, en alguns problemes de l'Ajuntament no volien fer-ho, i pues, se me va ocurrir a mi fer l'orgullo al poble. I gràcies al Consell de la Joventut de València
pues, vam poder organitzar-ho. Vam anar a dir-ho a l'Ajuntament, es van acceptar la sol·licitud i el dia 18 de juny, diumenge, vam fer una manifestació al poble. Van vindre com 23 joves, tampoc és que era tot el poble. I això que ho vam publicar al Facebook, a l'Instagram, vam fer molta d'expansió, no passa res, la pròxima vegada. I pues, vam arribar ho vam fer a la plaça Major, ens vam ajuntar a els joves i vam fer com un passacarrers hasta el casal jove que està al parc. I allí vam llegir un manifest i un company nostre que es diu Arnau, que té un grup de música, va cantar unes cançons, ens ho vam passar bé, vam sopar i això va ser el nostre orgull. També te dic, la policia ens mirava molt mal, la policia del poble ens mirava molt mal i volien que vinguera un cotxe de la policia acompanyant-nos per si a cas passava un cotxe o el que passara, poguera passar, perquè al nostre poble ja te pots imaginar que va passar de tot. I no, ens mirava molt mal i no va vindre amb nosaltres, però bueno, per lo de més ens ho va passar bé. Bueno, en el tema de la participació, va passar res, 23 persones, bueno, s'hauran... Vam ser més... Molt important. Sí, vam ser més que l'any passat. L'any passat érem 5. Ahí veus, ahí hi ha una evolució, vull dir, el primer any sou 5, ara sou 23, qui te diu a tu que l'any que ve només sou 60, 70, 80, inclús 100? D'això es tracta moltes vegades, la incidència és un treball de formigueta, els professionals de joventut ho diguem moltíssim, que per a canviar les coses i que se produeixin transformacions és un treball de formiga, a poc i anar treballant-ho. O sigui que des d'ací t'animem a que continueu amb aquest esperit de voler fer més activitats en favor de la diversitat i el respecte de les persones i no defalliu en aquest sentit. Cristian, vosaltres, quines activitats realitzeu? Activitats fem tot, vull dir, o sigui, al final també som 4 o 5 els que ens manegem més, 4, 5, 6 persones que són les que més es manegen sempre. Després tenim socis a mogolló, clar, però els que sempre estan actius sempre són 4 o 5. Activitats fem de tot, vull dir, ara de fet, ara només acabé així a les 6 menys 20 o a les 6 o quan s'acaba això, me'n tinc que anar a Gandia, perquè jo soc d'Oliva, estic en Oliva, me'n tinc que anar a Gandia perquè tinc que replegar a uns altres del col·lectiu i tal, perquè anem a fer unes activitats junt al Real de Gandia, d'aigua, repartint folletos, bueno, el típic, informació i tal. Entonces, sempre on podem ens posem estants d'informació de VIH, de lo típic, no? Repartint també preservatius que són gratuïts, que ens dona Salut Pública de la Generalitat Valenciana, que es poden demanar en qualsevol ambulatori, per lo que tinc entès, o en qualsevol consell dels joves, o en qualsevol lloc públic que es pot demanar, o en qualsevol associació, en aquest cas nosaltres, ne tenim, els repartim també per a que la gent els use, perquè fa falta que els usen. Fem, doncs això, llegim pràcticament manifest d'Oliva, de Gandia, d'on ens criden de qualsevol ajuntament, activitats, és que fem de tot, vull dir, és que realment qualsevol cosa fem. El dia 8 de juliol estarem, o el 8 o el 7, el 8 trobo que és dissabte, estarem en Soneja, que és Castelló, en l'Orgull que fan allí, també estarem nosaltres allí, vull dir, que mos manegem, o sigui, si tinguérem, perquè al final tot val diners, si tinguérem prou diners faríem fins un orgull propi en Gandia, saps? Que no podem, de moment depenem d'altres organitzacions o d'altres tal, però si poguérem faríem fins un orgull propi. Entonces, de moment, pues bueno, ens acoplem a lo que podem, anem fent activitats, la qüestió és que se mos note, que n'hi haga el que t'ha dit Barrull, en plan, molt deixa, que se mos senca i que la gent vega que estem actius, que s'apunten, que al final va fent-se una red de, doncs mira, i al final, a poc també associant-nos nosaltres, fem com amistat tots, entonces també ens serveix com per a socialitzar entre els mateixos del col·lectiu, que moltes voltes també
no? Te sents fora més, que al final entre la mateixa espècie, per dir d'alguna manera, te sents més a gust. Entonces, realment, qualsevol persona que s'unís amb nosaltres, o ens ho passem bé, que igual anem a sopar, que igual anem a no sé què, ens apuntem a qualsevol comboi, a part de les activitats que fem de conscienciació i de tot. O sigui, és que no parem. Sempre estem fent mogolló d'activitats, mogolló de coses. Ho sé jo, que soc seguidor vostre de les xarxes, veig que sou molt actius i que sempre esteu fins i tot reunits, no?, amb ajuntaments, que tinc entès que també assessoreu, no?, als departaments de joventut, cultura, diversitat, a fer segons quines activitats són més adients, no?, quan potser algun ajuntament no té molta informació o molta idea d'organitzar alguna cosa dins d'aquesta temàtica, que es tireu una maneta, no? Correcte, sí, al final, a veure, els que estan ahí és un regidor que l'han posat per vots, després n'hi ha un tècnic o una tècnica que sí, que més o menys ha estudiat algo del tema i tal, però si no estàs dins del moviment, pues realment no saps. Entonces, bueno, nosaltres estem en reunions en tots els partits polítics, menys els que es declaren obertament homòfobs, com és Vox, que ja és el nivell extrem que no passem, no? Tampoc estan per la labor de recibir-nos, però ens reunim que si PSOE, que si PP, que si Compromís, que si qualsevol partit que vulgui saber. Òbviament, cada un ja sap, no?, qui tira més pels seus drets i tal, però bueno, ens reunim en tots, no?, per escoltar, és el que diem. Al final, no podem discriminar algú per dir, no, és que sabem el passat que teniu i tal. Entonces, ens reunim en tots els partits perquè en el moment que a millor és que neix com a l'Ajuntament, tenim que acudir a ells per a muntar alguna cosa. Entonces, al final, val la pena parlar de antes o tindre reunions sempre i quan tens alguna cosa, pues, assessorar-los o dir, mira, podríem fer aquesta activitat o podríem fer això, o mira, podem fer, per exemple, activitats que ara se m'estan venint al cap. Fem, per exemple, clubs de lectura, de temàtica LGTBI i tal, en la biblioteca, doncs ho fem. Fem la jornada de Javier Avil, que va ser un xic que va ser assassinat a trossos, desquartissat, com si fos això la matança de Texas en Gandia, o sigui, que no fa falta anar-se molt lluny per a veure què va passar en el 2014. Vull dir-te, tot això fem com una jornada per a conscienciar a la gent de lo que va passar en Gandia, se crida a la mare, se li regala un ram de flors, o sigui, vull dir, fem tot aquest tipus d'activitats que, bueno, juntar els ajuntaments, juntar tal, i bueno, doncs, per això estem en ajuntament realment, no? Perquè al final, si no fora per ells tampoc, al final no podem entrar no per expandir-nos més. Entonces val la pena junto con ellos i bueno, i ahí anem. Molt bé. Bé, doncs, si voleu, anem finalitzant. M'agradaria que també explicareu als espectadors que ens estan veient com poden acostar-se a vosaltres, com poden contactar o associar-se a les vostres organitzacions, si alguna persona té interès. Qui ho vulgui primer. No, bueno, va, doncs jo dic, que si no, fem així un silenci, no. No, a veure, nosaltres, per exemple, simplement tenim les redes socials d'Instagram, que és clgs_safor en Instagram, que ens poden seguir o ens podeu enviar MDs d'eixos, mensajes directos, per a parlar-nos i per a associar-se o per a seguir les activitats que fem. Simplement podeu, la gent que ho vega pot vindre, pot acoplar-se, vull dir que no n'hi ha problema en que vingueu a tot el que es fa. Després també està el Facebook, que el Facebook, com no es gasta tant, no me'l sé exactament, però trobo que és facebook.com/ no sé què, però bueno, si busqueu en el buscador CLGS, ix també, vull dir que no n'hi ha més misteri. I després, més redes socials, bueno, ja no tenim, són les típiques, Instagram i Facebook, però bueno, a través d'ahí ens podeu contactar per mensaje directo o per d'això i bueno, i vos podeu unir com a socis o simplement per a vindre a lo que fem, que podeu vindre com a apoyo o per disfrutar si fem alguna cosa divertida, perquè fem coses de tostón i coses divertides, vull dir, ho fem tot. I res, o passar-se per la sede, però la sede està tancada perquè no tenim treballadors ni tenim res, doncs tenim clau i obrim quan podem. Però ahí tenim les fitxes d'inscripció també. Però bueno, simplement a través de l'Instagram,
la gent que sigui interessada pot contactar-nos. De fet, ens contacta molta gent, inclús demanant-nos ajuda, com si fórem un servici Orienta, que el té Lambda, no? Lambda té el servici Orienta o alguna cosa així, o València, la capital de València té el servici, que sí que nosaltres intentem, i el que volem intentar també, ara que m'ha eixit el tema, és veure si podem tindre aquest servici per orientar-ho a la part més per avall del sud, perquè ens contacta molta gent en problemes sobretot persones trans, en problemes tant familiars com econòmics, com de mil coses, demanant-nos ajuda i nosaltres no tenim prou capacitats perquè som voluntaris, tampoc tenim la formació del carrer, però no la formació que té, per exemple, Orienta. Entonces, clar, derivar-los a València ja és un rotllo i tal. Però bueno, que ens contacta molta gent a través de lo que estic dient, que me'n vaig per les rames, a través de l'Instagram i tot això, ens contacta molta gent per això, per a demanar-nos ajuda i per a tot això. I inclús després que es pot... O sigui, per Instagram estem superactius. O sigui, qualsevol cosa, ahí es podeu contactar per a lo que sigui. On teniu la seu físicament? En Gandia. Però vols que arregli tot o...? No, és per si qualsevol persona, si fa una cerca en Google, suposa que... Sí, de fet, anem a canviar-nos ara de seu, vam tindre una reunió en l'Ajuntament i tal, perquè la seu nova la compra la Generalitat, o sigui, la seu nova, l'edifici la compra la Generalitat, que era un edifici antic de correus, per a transformar-lo en no sé què història. Entonces, ens van a desalojar d'ahí segurament, però anem a un altre lloc que és millor perquè és planta baixa, que nosaltres també en un pis. Entonces, planta baixa pensem que potser per a atendre gent o per a tindre gent o un lloc de reunió vindrà molt bé. Exacte, perquè de fet, la gent que vulgui vindre a la seu, pot vindre, o sigui, l'obrim, nosaltres anem, estem en ells i sempre fem reunions i sempre estem allí per lo que siga. Vull dir, al final, socialicem i socialitzant també te sents més segur entre nosaltres. Entonces, fem de tot ahí. I tant, des de Good Vibes. Pues nosaltres estem en Carcaixent. Tenim l'Instagram que es diu /goodbyes i 2 finals. Jo tinc l'Instagram de la cuenta. Maneje molt per ahí, ens vas parlar pel missatge i dir-nos que vols apuntar-te i tal. I ja d'ahí ja te podem enviar el grup que tenim en WhatsApp, perquè com nosaltres no tenim una sede oficial que ens reunim en el Casal Jove, pues perquè sàpies més o menys quan fem les reunions al casal, pues en el WhatsApp és més normal dir-ho tot. Entonces, això. Molt interessant també aquesta perspectiva, no? També que se fiqui a la disposició espais joves per a que pugueu desenvolupar la vostra activitat i que convideu a la gent, clar que sí, a través dels grups de WhatsApp a que pugui participar de les reunions i qualsevol persona interessada en el tema pugui acostar-se a vosaltres. Sí, de fet, nosaltres tenim un grup tenim un grup de difusió on pengem també en Facebook tot el que publiquem, tot el que fem, o publiquem també, a part d'Instagram, Facebook i tal, també en el grup de WhatsApp de difusió. I després tenim un altre per a tota la gent, tots els socis o tota la gent que vulgui estar allí per a cotilleos o lo típic de lo que siga, no? Un grup de... O sigui, que ahí també tenim un grup de WhatsApp o quedar, és la gent, què feu avui? Pues bueno, pues quedem, tal, no sé què. Sempre estem fent alguna cosa, o anem a alguns jocs, per exemple, jo què sé, fan alguna cosa, l'Orgull de València. Pues mira, anem a l'Orgull de València, que no sé què. També ho parlem per ahí, o sigui, que tenim prou coses per a socialitzar i per a que la gent se senta segura, la gent que per exemple, està armariat o coses d'aixes, o tinga por d'eixir o de l'armari, o coses d'aixes. Sí, sol passar-nos. A nosaltres, en el nostre grup, de moment, la majoria són del col·lectiu, altres no, altres estan per apoyar i tal, però sí que ha hagut gent que estava amagant en l'armari i gràcies a l'estar en nosaltres s'ha pogut revelar un poc i dir-li als seus pares que és gay o que és transsexual i que és la mateixa persona, sols que ara és xic. Correcte. La veritat és que és superencoratjadora la tasca que feu, donar-vos les gràcies per vindre així i contar la vostra història.
Si voleu afegir alguna cosa més, si no... No sé. No, que n'hi ha que estar constantment actius i que al final pues n'hi ha que viure lliurement i al final cada un que faci el que vulgui mentre no afecte als demés, no? Penso jo, vull dir, Sí. ja està. Ser uno mateix i ja està. En aquestes paraules es quedem. Fins així hem arribat, així que moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Recordem les adreces de contacte. En Instagram és tlgs_lasafor i en el cas de Good Vibes és _Good Vibes amb 2 es finals abans de la S i 2 _ també. Les han passat per el xat perquè així que qualsevol persona pugui clicar-les i accedir i per a que puguem contactar amb vosaltres per a possibles qüestions relacionades amb tot el que hem estat comentant i sobre la temàtica. Així que moltíssimes gràcies de nou i fins així el twist d'avui, un programa amb el que commemorem el 28 de juny, però recordar que no ho fem només en aquesta data perquè els drets i les llibertats de les persones es lluiten tots els dies. Tots els dies. Els drets de les persones, i en especial els de les dones, del col·lectiu LGTBIQ+, ni es neguen ni es negocien. Perquè en les orientacions sexuals i les identitats de les persones no s'ha de permetre cap tipus d'opinió al respecte. Són realitats que s'han d'acceptar. La diversitat és la riquesa de qualsevol societat. És per això que un any més hem de baixar les cares amb orgull, amb un somriure i sense complexos. Gràcies.